Avui, en el programa número 90 de la nit dels savis, anem a parlar d'uns aparells que poden arribar a salvar vides, sí? Ho diem bé. Són els desfibriladors externs més coneguts com DEAS. Com ho tenim tot preparat i espero que estigueu a punt, doncs comencem. Les malalties cardiovasculars són la principal causa de mort al món. L'aturada cardíaca sobtada és responsable de més del 60% de les morts en adults, més del 70%, es deuen a una fibrilació ventricular. En cas d'aturada cardiorrespiratòria, el temps de reacció és fonamental. Les opcions de supervivència de la víctima disminueixen un 10% cada minut que passa sense rebre l'assistència adequada. Per això, és tan important tenir un desfibrilador extern a prop. Aquest aparell electrònic diagnostica i tracta l'aturada cardiorrespiratòria. Doncs per parlar del programa d'avui ens acompanya l'Alfons, l'Alfons Arizmendi, és president de la Comissió Reanimació Cardiopulmonar, cap del Servei d'Urgències de l'Hospital de Terrassa del Consorci Sanitari de Terrassa. També Lluís Coromines, que és responsable de formació de Creu Roja, que després, a la segona part, juntament amb la gent de l'Urbana, ens explicaran el cas pràctic d'aquest aparell que us presentarem. A l'Albert Moncada, cap de Servei de Salut i Comunitat de l'Ajuntament d'aquí Terrassa, i a Manel Arranz, que és agent de la Policia Municipal de Terrassa i instructor d'aquests aparells. Avui ens acompanyen un grup de dones i un senyor del barri de Can Boada, entre d'altres que a la segona part, si tenen algun dubte, tenen alguna qüestió, ens ho poden, ens ho poden fer saber. Però primer de tot anem a parlar d'aquests aparells, aquests aparells que s'utilitzen per, la, per la millor manera i sobretot per intentar doncs, aquestes persones reanimar-les. Però primer, doctor, hauríem d'explicar què és una aturada cardiorespiratòria, quines són les conseqüències? Bé, una aturada cardiorespiratòria, eh, com el seu nom indica, és, eh, es produeix quan el cor eh, s'atura, no? el cor deixa de, de funcionar. Això pot ser degut a moltíssimes moltíssimes causes, hi ha un llistat eh, molt gran de causes, però sí que és veritat que en tenim algunes que són més, més freqüents. Uh, per començar, hauríem de diferenciar si l'aturada s'ha produït uh, en un nen o s'ha produït en una persona adulta. És uh, molt més freqüent en una persona adulta. I les causes també són diferents. En els nens, uh, sobretot, són per problemes respiratoris, uh, diferents problemes respiratoris que es puguin produir. I, en canvi, en la persona adulta, i quan més uh, edat pugui tenir aquesta persona, doncs, uh, la causa principal és és el problema directament cardíac i fonamentalment el que anomenem cardiopatia isquèmica, que és tot el els problemes eh eh que coneixem com infarts i angines, eh angines de pit. Eh i són la la, la causa més freqüent de que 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 aquest cor, doncs, eh Estaves dient de que pot ser tant de nens com de grans. Et pot passar a tota la població per influència, evidentment, a la gent més gran, o més adulta, no? Sí, sí, per, perquè fonamentalment, com deia, que la, la causa fonamental mm -hmm. és, és l'infart i l'angina de pit, ah. ah evidentment ah, això afecta ah, més a la gent, a la gent adulta i, i quan eh, l'edat va, va augmentant encara més, perquè els infarts eh, són deguts a tota una sèrie de, de, de factors, com el colesterol, com la diabetis, com el tabaquisme, i que això fa que doncs, l'acúmul d'aquests problemes doncs, vagin afectant a... Ah, això, això vol dir que, clar, ens hem de cuidar, ens hem de cuidar amb el tema del colesterol, el tabaquisme, una sèrie de, de, problemes doncs, que ens poden portar en aquests casos. Una vegada trobem aquesta persona, una vegada trobem la persona que té aquest problema, com hem d'actuar, què hem de fer la ciutadania en si? Bé, el primer, el primer que hem de fer és, és reconèixer la, la situació, Eh, Com la reconeixem? Això és, això és la part potser més eh, d'entrada, potser més fàcil, no? eh, perquè ens hem de fixar sobretot en dues coses. No? Si tenim, perquè davant nostra una persona de cop cau a terra, ens apropem i el que detectem és que aquella persona està inconscient, eh, aquest ja seria un, un, primer, un primer punt a tenir en compte. No? Trobem una persona, l'estimulem mínimament, la sacsegem mínimament, li cridem una miqueta i veiem que no ens respon, ja tenim un un primer un primer anàlisi, està inconscient. Passem a a valorar una miqueta mm. més i simplement ens adonem que que no respira, que no està respirant amb normalitat. Ja només amb aquests dos, amb aquests dos factors, aquella persona està inconscient i no i no respira, sí. perquè és Com cosa... com ho podíem comprovar que no respira? Perquè clar, dius, tothom respira, però com no respira? Sí. Com ho fem? Sí. Simplement, uh, observant, després farem uh, farem una una Sí, una, la una... part. Sí. Uh, però Simplement observant si el tòrax de la, de la persona, quan respirem, el tòrax puja i baixa, si està... Sí. I si, a més a més, ens apropem eh, i apropem la nostra galta eh, cap sí. al nas, cap a la boca, podem notar també Correcte. si entra i surt aire. No? I seria la manera més... I davant del dubte de que pugui tenir algun tipus de respiració que ens assembli, sempre hem d'anar a la pitjor situació, és a dir, donar com que no respira. Vale, vale. Aquests són els primers passos. Eh? Lluís, aviam, el que sí. és important, suposo, primer de tot, també és intentar tenir aquesta tranquil·litat, no? Intentar davant de banda, trobar una persona perquè és una situació eh, dramàtica, greu o inesperada. Potser el primer punt, bueno, intentem estar tranquils i veiem què fem, no? Sí, això en els cursos eh, ens ho pregunta tothom, eh? Clar, no? tranquil no ho estarà ningú en aquell ningú, moment. No. Ah, tindrà, ens trobem amb la situació, hi haurà un nerviosisme, una angoixa, Correcte. però si sabem els quatre passos senzills, ah, eh? que són quatre passos senzills que s'han de que s'han de fer, doncs, posar-los en pràctica, identificar el problema i ràpidament alertar el 112. Que el 112 ens ajudarà, ens donarà unes pautes de treball i després començar a fer les tècniques de reanimació. Si no en sabem, no hem estat entrenats, el 112 ens donarà indicacions de què hem de fer fins que arribi el personal sanitari. Per tant, el prioritari és identificar el problema i alertar sempre el 112. El primer pas, no? El primer pas inclús encara a, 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 abans de que la persona es desplomi a terra. Ens trobem right. algú que es troba malament... Ràpid, avisem, ja. I la, la pauta que hi ha moltes vegades, és seu, esperar-te una mica, a veure uh -huh. si se't passa un got d'aigua... Els problemes cardiovasculars estan a l'ordre del dia right. i la recomanació, els segons compten. Per tant, tothom que es troba malament, aturar l'activitat i avisar el 112. Uh -huh. El 112 ja té uns professionals, identificaran el problema i ens ajudaran uh, a les pautes uh -huh. que hem de seguir. Clar. Vull dir que no és allò de que tothom ha d'estar entrenat. No, és no, no és ideal, clar. val? Però, però, el primer seria això, avisa'm el 112 i que 11. es posi en marxa l'engranatge. I comença l'engranatge a posar-se en marxa. Correcte. Digues. Tal, tal com diu el Lluís, jo crec que l'important és... Eh, jo estava parlant eh, fa un moment de, de la importància de, de la detecció de, sí. i del diagnòstic, per dir-ho d'alguna manera, d'aquella aturada cardiorrespiratòria, però, com, com deia, la causa principal en les persones mm -hmm. adultes són els problemes eh, com l'infart de, de, de miocardi. Sí dins d'un eh, del diagnòstic de l'infart no cal fer grans no no cal saber grans coses, mm -hmm. però sí que és veritat que tothom sap, no, que un dolor molt intens en el pit, eh, estor, estor. mal aspecte, ja només en aquest moment que puguem detectar que hi ha un un, un problema greu, que pot sí. ser greu, és important ja en aquest moment activar el 112 perquè la prevenció és fonamental, no? Sí. Si sí. Ja, podem prevenir que s'arribi a produir aquella aturada, ja tindrem molt de, molt de guanyar. Molt, ja. de feina, necessita. Llavors, clar, el que és important és, si tenim un aparell d'aquests, el tenim a prop, millor que millor. Jo m'agradaria que, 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 ens el presentessis. Sí. Vale? Aquest aparell, i aquest aparell què és el que fa? Quina funció fa? Aquest és el desfibrilador extern automatitzat, és l'equip eh, que hi ha instal·lat a Terrassa, a, sí. a, la ciutat de Terrassa. És un equip mèdic eh, pensat per, perquè l'usi personal no mèdic. Vale. És 100% segur. Vull dir, no, no tenim marge d'error l'equip el que fa és, quan el posem en marxa, és analitzar, mitjançant uns parxes que ara veurem amb la demostració com es, com sí. es col·loquen, analitzar les constants d'aquella persona i decidir si cal fer una descàrrega elèctrica o no. Vale. Si sí. l'aparell decideix que s'ha de fer, vale. o sigui avisa la, i l'aplica. A l'aparell eh, ens seguirà les pautes, com deies tu, Lluís, a la segona part ens ho ensenyarà. Sí. Però eh, què és el que fa aquest aparell? Per fer una, una reanimació? Sí, l'important de la parella és haver començat abans sí. eh, a, fer unes, eh, a començar a comprimir el uh -huh. tòrax de, de la persona. Sí. Eh, tenim la persona inconscient, com ha indicat uh -huh. abans al fons, sí. eh, i hem de començar a fer la tècnica de reanimació eh, vale. cardiopulmonar. Val? Per a les persones que no estan entrenades, el primer que hem de fer és, un cop hem avisat al 112, Correcte. és començar a comprimir al mig del pit, uh -huh. amb força, tal com hem vist fer a les pel·lícules, sí. val? Doncs començar a comprimir, a un ritme ràpid, 100-120 compressions sí. per minut, fins que arribi l'ajuda. Això és el que se li demana a la gent que no està entrenada. Després arribarà, en el cas de Terrassa, la policia local o el SEM, sí, sí. amb l'equip, i ells s'instal·laran a l'equip i començaran a fer la tècnica amb la qual han estat entrenats. Clar, clar. Però la gent, a la població en general, sí. identificar el problema, avisar al 1-2. Tothom té mòbil, per tant, és un... un un aspecte que ara ja no, no posem en dubte de que es pugui avisar sí. o que no es pugui avisar, tothom pot avisar algú o dos, i seguir les pautes que ells ens donen. Vale. Val? Si, si ens atrevim, comencem a fer compressions al mig del pit i fins que arribi Sobret. el, el personal. Estàs parlant de la ciutadania. Nosaltres hem anat al carrer, hem anat al carrer a preguntar aviam què en saben, si saben com funciona, si n'hi ha prou, si n'hi ha prou. Anem a escoltar i a veure ben què ens diuen. Home, quan té algun un problema de cor o alguna cosa, per, en un moment determinat, poder assistir-lo. Sincerament, jo aquí a Terrassa no veig cap. No sé on estaran, però jo no he vist cap. I porto tota la vida vivint aquí a Terrassa. Eh? Uh -huh. És un aparell que s'utilitza quan, per exemple, algú té una parada cardíaca, uh -huh. A, a, llavors es, es posa a la zona del cor, llavors en principi el funcionament no sé com va del tot, però és parar el cor i em sembla que el torna a posar perquè torni en funcionament. Uh -huh. Sé que ara hi ha unes iniciatives que es volen posar desfibriladors a tots els centres comercials, a totes les universitats. Un aparell que mitjançant el, un impuls elèctric intenta reanimar la circula, ai, reactivar el cor perquè segueixi circulant la sang. Uh -huh. Estic aquí tardes estudiant uh -huh i a Barcelona n'hi ha, i ja en considero que n'hi ha pocs, però és que aquí n'hi ha encara menys. Uh -huh. Per això sí que crec que s'haurien d'implementar bastants més. Un desfibrilador és allò que fan descàrregues al pit quan tens un infart. Uh -huh. Jo vaig anar de viatge, ara no recordo molt ben bé on, però als, als parcs públics, als aeroports, hi havia màquines. Hi ha pre preparades allà i crec que seria una bona manera per evitar que la gent sofresqui un infart i l'ambulància tardi 45 minuts en arribar i aquella persona no pugui ser atesa com és ah. degut. Està clar que, que en falten molts, però ara l'Albert ens ho explicarà, no poden estar a tots, els, a tots els parcs, a totes les cantonades. Per això hi ha un projecte que és important, que és la Terrassa Ciutat Cardioprotegida. Albert, explica'ns una miqueta en què consisteix aquest projecte i sí que n'hi ha a Terrassa, n'hi ha 42, en podrien haver més, però també en podrien haver menys. Sí, efectivament a Terrassa es va posar en marxa el, fa dos anys el projecte Terrassa Ciutat Cardioprotegida, que és un projecte que pretén justament el, això, tenir les màximes probabilitats de que en cas d'una aturada cardíaca, una mort sobtada, eh, al costat nostre hi hagi algú que sàpiga fer alguna cosa, perquè això sigui reversible, si si és que ho ha de ser, Eh, di també eh, que el desfibrador, l'aparell és una peça d'aquest engranatge que estaven explicant ara. Però l'engranatge comença molt abans i tu ho has introduït també molt bé. Has dit una cosa molt important i que des del Servei de Salut de l'Ajuntament tenim també molt clar. I és que hem de començar molt abans. És a dir, has parlat de prevenció, has parlat de no fumar, podríem parlar de tenir hàbits saludables, de fer activitat física... No? És a dir, això és part de la feina que, com a Servei de Salut, ja estem desenvolupant i estem treballant perquè la, les persones tinguin hàbits saludables. Això ja ens previndrà molts d'aquests problemes de, de, per si. Però, com que és obvi que això eh, acaba a 20 casos de, que hi ha en aquesta situació, aleshores el que hem, a Terrassa hem desplegar és un projecte que intenta això, tenir les màximes probabilitats de que algú pugui fer alguna cosa. Què, què vam fer? Hem de dir que això arranca eh, en el moment en què entra en vigor un decret de la, General, de la Generalitat que estipula i eh, diu de forma bastant clara a on a quins espais públics és obligatori que hi hagi un, un desfibrilador. Estem, parlant a nivell municipal, a nivell de, de públic, no? perquè a, a nivell privat també es pot posar. A Terrassa també hi ha diferents llocs que, que a nivell privat n'hi ha, però nosaltres estem parlant del cas de Terrassa, la ciutat cardioprotegida, a nivell de l'Ajuntament. Sí, correcte. Uh, aquí a Terrassa el que vam fer va ser posar que eh, hi havia 15 espais que quedaven afectats per aquest decret, però, òbviament, amb 15 eh, no, no és suficient i el projecte vam fer ampliació amb més equipaments municipals que no estaven obligats, però que ens semblava que era, que era pertinent. Centres cívics, però, potser, no? Centres cívics, casals, eh? equipament, alguns equipaments esportius que no estaven directament afectats. Eh, però el que és important és que vam eh, pensar en un model que he sentit que alguna persona es queixava de que jo no em veig, jo no em veig al carrer. Bueno, el que hem fet ha sigut dotar els cotxes patrulla de la policia ah, municipal d'aquest aparell de desfibriladors, perquè sabem que en cas de que quan passa alguna cosa a la ciutat qui m arriba més ràpid és la policia, sí, és la policia. municipal. Els mm. ells estan... A estan equipats amb un desfibrilador i, a més a més, formats. Per no, tant, diríem que és bàsic. el model és un model que és molt més sostenible perquè no podem posar Correcte. un desfibrilador a cada cantonada, això no és possible, tampoc és eficient, tampoc, i aleshores a Terrassa hem desplegat aquest model. Vale. Aquí seria interessant, Albert, que el, que el, Manel ens puguis explicar, primer suposo que veu rebre un, una, una formació, una formació, i després aquesta formació, una vegada esteu formats, el... tots els cotxes patrulles porten, porten aquest aparell? Tots els cotxes patrulles porten, sí. Ah, I després, vosaltres com, com funciona? Detecteu aquesta trucada que us arriba i després on és el lloc, concretament, i ràpid, doncs aviseu el cotxe més proper, entenc, perquè pugui anar. És així el funcionament? Eh, sí, més o menys. O Bé, quan, entra, quan entra, quan una trucada d'aturada cardiorespiratòria, respiratòria, sí. es passa a tots, tots ho sentim, <laughs> Sí. i el que està més a prop ja va el més ràpid possible. Sí. Va cap allà, no? Sí. I, i tots, tota la plantilla està perfectament formada mm -hmm. perquè vam fer el curs del suport, suport vital bàsic i DEA mm -hmm. i a més a més cada any fem una, un recordatori clar, perquè clar. no s'oblidi. No, no vols no punt, miqueta, no no no, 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 com coneixem la ciutat i estem desplegats per tot arreu, pues arribar el més aviat possible, perquè és molt important el temps, el temps de reacció. És el que trobarem una... abans en el vídeo. També és important, en, en el tema de, que estem parlant avui, de la implicació de la implicació en aquest projecte al Consorci Sanitari de Terrassa i a Creu Roja, uh -huh. l'Ajuntament mateix i la, i la policia. Quina implicació, quina... Quina responsabilitat tenen cadascú aquí al verd dintre del projecte? Mm -hmm. Bé, més que responsabilitat és implicació, seria, implicació, seria no? la paraula. No? Com, com deia abans, a, a, aquí vam buscar un model que fos sostenible mm -hmm. i alhora que impliqués a quant més agents de la ciutat Clar. millor, d'acord? I el tema de la formació és un tema que està també molt regulat. Un no pot fer el curs que li dona la gana, sinó Clar. que s'ha de, de fer a partir d'alguna entitat o institució que estigui Uh, legalment acreditada com a formadora i, a més a més, les persones que fan la formació han d'estar també acreditats com a instructors. Aquí entraria, per exemple, el tema del Consorci Sanitari? Exacte. Mm -hmm. Aleshores, a, a Terrassa tenim la sort de tenir, uh, per una banda, Creu Roja, que és, que és una entitat que està acreditada per ser formadora en, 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 en aquest àmbit, i, a més a més, tenim uh, Consorci Sanitari de Terrassa, que està també que té una línia també de treball en l'àmbit aquest de, la, de les intervencions en cas d'emergències. De, Aleshores, el que s'ha fet és un conveni de col·laboració pel qual la formació, perquè estem parlant, per parlant entre policia municipal i tota la gent que cal formar amb aquells equipaments municipals en què hi ha eh, desfibrador, estem parlant de eh, que ens acostem a 350 persones que s'han de formar. Clar. Eh, el decret diu que s'han de formar el reciclatge del que parlava el Manel s'ha mm. de fer, diu el decret com a mínim cada 3 anys s'ha de repetir i aquí hem buscat aquest model pel qual ho podem fer cada any eh? perquè afortunadament la intervenció es proveeix molt poques vegades és molt poc freqüent només jo estava no. pensant, només que es proveeix una vegada, si sí. se salvi una vida sí. ja val la pena fer-ho, no? Sí. no Lluís? Uh -huh. sí, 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 només ja ha passat ja eh? ha en El cas que després sí. ens explicarà. Sí, sí. I, i, clar. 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 I per això és molt important el, el reciclatge, també. El, I el reciclatge. Cada aquest... any i... I s'afegeix personal nou que s'incorpora, perquè és que estem parlant de, de personal que treballa en el lloc on el té instal·lat, el desfibrilador. Eh? Clar, perquè l'important és això, on hi ha l'aparell, al voltant aquestes persones que estiguin formades i saber com funcionen. Sí. Aquí al fons les les persones professionals del consorci sanitari que que, que són eh quin perfil sí. tenen? Eh, perfil fonamentalment són eh metges o o infermers eh que s'han format, primer han fet un curs com el que el que pot fer qualsevol eh sí. els els cursos que han rebut els els eh la sí. guàrdia urbana, la, la policia i a més a més després fan un segon curs que els dota de la capacitat per ser instructors de en Vinga. aquest en aquest aspecte, no? I i de fet es fa molta formació dins de l'àmbit sanitari, dins dels centres d'atenció primària, dins dels de l'hospital, però calia tota aquesta formació eh eh fora del, de l'àmbit purament sanitari i aquests mateixos eh, instructors que s'han format a través del Consell Català de Ressuscitació, doncs eh, tenen l'acreditació per, poder, per poder fer tot Aquí això. Aquí és, important, evidentment, un centre cívic amb, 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 casals, en el món sanitari, evidentment, però hauríem d'ampliar també a les escoles, a les universitats, a les empreses, no? perquè eh, on hi ha la persona hi ha el perill. I llavors seria important, no? No sé si ho teniu plantejat, s'està fent, Albert. Eh, sí. uh, mira, el, el tema d'instal·lar un desfibrilador mm, no és una una acció tan simple com compro un aparell, el poso, no, no, és, no, no és un extintor, per entendre'ns. Sí, no? sí, sí, un extintor és assequible, el poses i tot s'ha de fer servir un, un extintor i diríem que el risc d'incendi és a tot arreu. No? Eh, en el cas del desfibrilador s'ha de tenir en compte més coses, perquè a, com Aviam. el cost... tu imagina't de banda, ara, ara he però... imagina't, Albert, que algú ens està veient i, i, i és una entitat privada un... i diu, ostres, M'està interessant això. Mm -hmm. Què he de fer? Quins passos hem de seguir? Mm -hmm. El Al primer de tot és informar-se molt bé de quines són això sí responsabilitats que comporta tenir un desfibrilador. Vale. Si estem parlant ni que sigui un espai privat, doncs una empresa, per exemple, Correcte. un club, una associació, és a dir, eh, hi ha un decret que estipula exactament que quines són les responsabilitats i quines són les condicions que has de complir, les de posar, les d'instal·lar, però a més a més és de garantir que durant l'horari d'obertura, de funcionament del centre aquest, hi ha d'haver una persona acreditada, Va. no no formada, sinó acreditada, d'acord? en aquests moments el decret està així d'aquesta manera. Un, no? un dubte que tinc. Acreditada, sí. no formada, o, què vol dir acreditat i no format? Que no vol dir fer un curs a qualsevol lloc. Vale. Ud perquè hi ha empreses sí, ha de fer un que poden un curs vendre... i ha de quedar acreditat, sí. no Lluís. Ah, sí, sí, està tot molt molt, molt regulat, regulat, eh, sí. molt regulat i més a nivell europeu. Hi ha el Perfecte. Consell Europeu de, de, Reanimació que regula i està regulada la formació, la durada, les ràtios de quants instructors hi ha d'haver-hi per, per cada, cada formador. Tot això està, està clar. molt regulat. Quin és el contingut? I el, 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 que, estem, el que estem ensenyant aquí a Terrassa és el que s'està ensenyant a tota Europa a, amb aquests temes. Home, clar, és important Cada cinc perquè... anys, a més a més, es fan unes revisions de continguts a les institucions científiques que formen clar. part del Consell Europeu i si hi ha alguna modificació, després es trasllada a tot el col·lectiu de docents com hem fet ara el 2015. Clar. Però és important, això, Lluís, que estigui regulat a tota Europa clar. perquè et puguis trobar a qualsevol part d'Europa de que puguis actuar de la mateixa manera clar, i que l'aparell sigui clar. similar. Perquè, I si a part, no... els estudis que ha implicat fer això, clar, i, clar, clar, una feina per prèvia. poder formar abans s'han fet tota una sèrie d'estudis, la tècnica que s'està aplicant ara és la que sabem que és la més eficaç. Clar. Estem parlant d'uns índexs de recuperació molt alts, 70-80%. molt això. Clar, poques situacions ens trobem en què si s'actua com s'ha d'actuar, tinguem un 80% clar, clar, clar. de de possibilitats de de reanimació, de reanimació. que és, és molt alt. Aquí, si sí, han seguit tots els passos, ara després de la pausa mirarem com funciona, però una vegada tenim aquesta persona ja que ja podríem dir que és un pacient que arriba a l'hospital, quin és el tracte, quin és el protocol, què què fem? Eh, o millor dit, què feu? Aquí aquí hi ha una part també. <laughs> Aquí hi ha una part també molt important, no? De eh uh, perquè si el, evidentment el que arribarà a l'hospital és la persona que s'ha pogut recuperar d'aquesta aturada. Eh, uh -huh. i aquí entra una segona part importantíssima, és a dir, si tota la gent que prèviament ha fet tot una tasca molt important ha recuperat amb aquella persona sí. i després arriba a l'hospital i deixéssim i no féssim res més, doncs tiraríem en, en terra tot el mm. tot el previ, no? I no amb la qual hi ha tota una sèrie de protocols, d'actuacions, ah. perquè sabem eh, quins són els problemes que es produeixen després d'aquesta de, aturada i hem de doncs, controlar molt bé eh, aquella persona. Eh, entra, generalment entra per la porta d'urgències, allà, se, allà se li fa una primera atenció ja hospitalària i probablement, eh, amb tota seguretat, després, a, a, en un segon, en segon pas, Uh, ingressarà en una, una unitat de cures intensives per, uh, per continuar tot el, clar, tot el procés. Però jo suposo que com a professionals, només preguntant tres o quatre coses o que us diguin, ja sabeu cap on pot anar, que pot ser una aturada, pot tindre aquest problema, sí, uh, per clar. ser àgils i ràpids. Sí, sí sí evidentment, és si tenim dades de què uh -huh. és el que pot haver produït aquesta aturada, Correcte. tot i que les causes més freqüents són les que són, doncs això ens ajudarà molt a, a tot el procés posterior a què, què necessita en Clar, concret aquella, aquella persona. Aquella persona. El que necessita, doncs ho veurem després a la segona part, el que necessita una persona quan es pot trobar amb aquesta circumstància, com posar-ho en pràctica perquè és molt bona la teòrica, però en el carrer la pràctica pot salvar moltes vides. Fem una petita pausa i tornem a estar tots vosaltres. Doncs res, després d'aquesta petita pausa anem a veure el cas pràctic. Lluís, a la primera part hem parlat de teoria. Ara m'agradaria que ens expliquessis a tothom perquè quedi clar quins són els passos que, que vas fent en aquest cas. Sí. Uh, primer hem identificat el problema, tenim la persona uh, que s'ha desplomat a terra i hem d'averiguar si uh, respon o no. Val? Li fem el cridem i un lleuger sacseig. Eh, què et passa? Que em sents? Molt ràpid, fort, clar. I la persona respon o no respon. Si no respon, hem de comprovar si respira. Per veure si algú respira, l'hem de mirar si el pit es mou i si notem a que li surt l'alè i el notem a la nostra galta. I tirem el cap lleugerament enrere, ens hi acostem el més que podem i mirem el pit si es mou i si notem a l'alè la nostra galta. Tot això ho fem en 10 segons. I hem de notar si té una respiració normal. Vols? És a dir, que hi ha una respiració continuada. Correcte. Tot el que no sigui això, aquesta persona no respira, per tant està amb aturada cardiorrespiratòria. Què hem de fer ara? I el que hem de fer ara és telefonar al UU2, el 112. Al 112. Al 112. Agafem el mòbil, truquem al 112. Quan truquem al 112, 112 amb qui ens comuniquem? Amb la, amb la central d'alarmes del, del 112, que és Perfecte. personal preparat, format, ja tenen un perfectament els protocols del que han de preguntar i tots els passos que han d'anar seguint. Molt bé. Per tant, hem de seguir les seves instruccions. Les instruccions seran, ens donem el nom, ens demanaran l'adreça i què ja, passa. Fem-ho com si truquessis, va, que sí, no si ens de veritat. 112, em responen i els hi dic on em trobo, a la ronda ponent número 1 de Terrassa, ells no paran de preguntar-me fins que tenen clarament identificada la zona i després em pregunten el que passa. Jo els dic, m'he trobat amb una persona que no em respon i no respira, que és el que he averiguat ara fa un moment. Això ja, ja els indica amb ells que és un infart, eh? i activen mm. el codi infart. Ja ràpidament avisen al SEM, avisen a la policia local de Terrassa, en aquest cas, val? i es posa en marxa tot l'engranatge. Molt bé. Val? Mentre I esperem... Poso les mans lliures perquè així es pugui Clar. comunicar amb la persona, perquè el més important davant una aturada cardiorrespiratòria és començar a fer les compressions al mig del pit, el més ràpid possible i el més bé possible. Per tant, no podem perdre temps eh, amb les trucades, eh, sinó mans lliures, que tothom en té, tothom sap com va, deixem el telèfon aquí al costat i comuniquem amb l'operador i ens anirà fent preguntes. Ràpidament, a la persona al mig del pit posarem el taló d'una mà, el taló de l'altra mà ens el recolzarem al damunt, posarem els braços rectes, perpendiculars damunt del pit, i començarem a fer, a donar cops secs. No? I un, i dos, i tres, i quatre, i cinc, i sis, i tots igual a una velocitat de 100-120 per minut. S'ha de fer ràpid, això. I un, i dos, i tres, i quatre, i cinc, i 6 i 7 El que estem fent ara és substituint el cor. El cor no es movia, no oxigenava el cervell de la persona, es anava deteriorant, i el que fem nosaltres és que el cor bombegi. Per tant, que la sang li arribi amb l'oxigen al cervell. I això ho farem fins que arribi l'ajuda. En aquest, en aquest moment cas, ens arriba l'ajuda, que la tenim aquí ja. Ens arriba l'ajuda, que la de tenim ràpid. Aquí, que en terrassa, Nosaltres perfecte. no aturem, això és molt important, no aturem mai les compressions, sins uh que -huh. si ens cansem hi ha una altra persona en relleva, sí. però les compressions no s'han de demorar mai. Això és el que podem fer totes les persones no entrenades. Vale. Perfecte. No? I ara ens arriba a la gent, amb l'aparell. I ara, Manel, la teva feina. Versió 2. Moto de entrenamiento. Pedir ayuda, extraiga el eh? el los posaràs. electrodos de la bolsa situada moment, detrás del desfibrilador. Aplique electrodos. El que ha fet el, el Manel, ell quan arriba, veu quina és la situació, uh -huh. i el que, fa és, el que fa primer és instal·lar l'aparell. No? Posa els parxes on s'han de col·locar, que ja venen indicats on, eh? que es posen uh, una sota la clavícula i l'altra sota el pit, i un cop l'aparell detecta que els parxes estan posats, ja veu que pot començar a analitzar el que li està passant en aquell cor. Vale. Va? Llavors, l'aparell ens parla... Nosaltres, perdona, nosaltres no parem de comprimir fins que l'aparell ens ho diu. De vale. totes maneres, un incís. En el moment en què arriba un aparell, aquí a Terrassa ja arriba personal entrenat. Per tant, tot queda en les seves mans. És a dir, o serà el personal de l'equipament municipal on està instal·lat el DEA, o serà la, serà la policia local o l'ambulància del SEM. Per tant, en aquest moment, nosaltres ja ens posaríem a disposició d'ells del que s'ha de fer o no. ¿No? en marcha. Sí, ¿no? Ya, y ahora comienza a parar la pared, ¿no? Hemos sí. escultado. Desnudo del paciente, como se muestra. Analizando el ritmo cardíaco. No tocar al paciente. Se aconseja dar una descarga. Cargando, despejar área. Despejar área. Se aconseja dar una descarga. 3 2 1. Descarga 1 suministrada. Ahora puede tocar al paciente. Iniciar RCP ahora. Lo vale, que ha pasado aquí es que la parella ha detectado que aquel corte... si vols, eh? sí, Que la parella, eh, ha detectado que aquel corte eh, necesitaba una descarga I com que és automàtica l'aparell, avisa que ningú toqui perquè no desvirtuem el senyal, mm -hmm. fa la descàrrega i després analitza les constants i nosaltres hem de continuar fent la reanimació cardiopulmonar, que és el que faran mm -hmm. els professionals. Molt bé. Ell, eh, si us hi fixeu, també fa insuflacions. El personal entrenat no només fa les compressions, sinó que més aporta oxigen. Però és una tècnica difícil, molt més difícil que comprimir i ho deixem pel personal que està entrenat o format amb un curs. Molt bé. L'equip, a més a més, va indicant Ens el va ritme guiant. que s'ha de seguir i aquests dos minuts vale. eh, que hi ha entre valoració i valoració. Vale. Un cop passat aquests dos minuts, Lluís, un cop hem acabat la feina al carrer, amb aquest aparell, què, què hem de fer? Bé, bueno, un... passat Passats dos minuts, sí. tornarà a avaluar i decidirà si cal fer descàrrega o no. Vale. Clar, no vol dir que faci una descàrrega i la persona s'aixequi. No, clar, clar, clar. Això no, sí. no passa molt sovint. No? Mm -hmm. uh, tornarà a avaluar i veurà si aquella persona necessita una descàrrega o no. Vale. Nostra... Llavors, en, en el cas que dius no, no funciona, no ens en sortim, aquí és on entra el SEM, el seria. Bueno, no funciona. No, no reanimem aquesta Penseu persona. Penseu que hem començat. El que és important és que sí. Detectar el problema és començar l'engranatge, és la cadena de la supervivència. El més important quan algú té un problema cardiovascular és que algú vegi que aquella persona té un problema sí. i s'avisi ràpidament al 1 2. Correcte. Val? independentment del que li passi. Que és el que hem fet al principi. Que és el que hem fet al principi. Correcte, vale. Clar, després, si a més a més jo sé el que s'ha de fer, vale. encara millor perquè augmento les possibilitats. Si a més a més em arriba un desfilador amb molt poc temps, encara millor. Val? el I temps és vital una miqueta més, eh, això que està explicant el Lluís, no?, hauríem d'entendre que quan hi ha una aturada eh, és degut a que el cor deixa de, de fer, bategar. La, de, de bategar, de fer Correia. la seva funció, no? Um, I hi ha algunes eh, causes concretes, que, que ja són més tècniques, que no, no, no s'entra no tant en profunditat, no?, en les que fent una descàrrega podem aconseguir que aquest cor torni a atacar. I això és el que està fent el DEA, simplement mm. detectar quin és el ritme d'aquest cor uh, i si és necessari o no és necessari aquesta descàrrega. Mm. Mm, hi ha situacions en què, tot i que sigui una aturada, no és necessària de la descàrrega mm -hmm. i per això no la farà. Mm hi -hmm. ha altres uh, que sí. I tampoc, com deia bé el Lluís, no, no sempre a l'hora de fer la descàrrega aquesta descàrrega aconsegueix... Clar. que aquest cor torni a bategar. Correcte. Però per això és tan important no només l'ús del desfibrilador, sinó haver avisat el 112 Correcte. perquè ens arribarà l'ajuda, una ajuda ja en personal amb molta més formació. Well, més, molt ah, més, formació. I, I que és una cadena. Uh, sí. La persona no entrenada ha començat fent les compressions, sí. ha avisat, ha començat fent les compressions, ha arribat la policia local, o el personal entrenat ha instal·lat sí. el desfibrilador, continua fent-li descàrregues, continuem fent-li les compressions toràciques... No parem de fer coses, Arriba clar, al clar. SEM, continua fent les compressions sí. toràciques. Vale, vale, val? vale. Clar, que és el que ha dit abans a l'Alfons, si arriba quedat, a l'hospital és perquè s'ha recuperat. Clar, clar penseu sí, que sí, sí. la maniobra No, no, aquesta... sí. ha quedat, Lluís, ha quedat més que ben explicat, ha quedat molt... Per això us dediqueu a fer el que feu, a la formació i tot això, que ha quedat molt clar. Abans també dèiem, i ara entrarem en el públic perquè tenim alguna pregunta, que és important cuidar-se. Abans ho dèiem amb l'Albert, cuidar-se, i sobretot per l'envelliment actiu. Eusebio? Sí. Abans, hacer el micro micrófono. Sí, sí es ¿eh? que es importante cuidarse y caminar sí. y buena salud. Sí, es muy importante caminar. Dice que las piernas es el segundo corazón. Es el segundo corazón. Y entonces es importante pues, tener un, hacer, no estar sedent no estar sedentario, no estar sedentario uh -huh. y andar cada día pues pues 30 minutos como mínimo o un poco más. Y usted ha ufado, es evidente. yo, si yo lo hago diariamente hablo, puedo andar dos o tres dos o tres horas. Dos o tres horas, Molt muy bien. Per això fa tan bona salut, per això el dir així? Sí sí. sí, sí. Passem al micro a la Maria ràpido. Sí. Maria, bueno, a, es... la alimentació vigilar luego, el colesterol, evitar disgustos per a uno mismo i per als demás. Claro, o sea, para todo, ¿no? Sí. Disgustos van a alimentarse i caminar. I evitar el tabaco. El tabaco. El tabaco, per exemple, i luego evitar enfermedades como la diabetes. I sí. el colesterol i tot això. Claro, molt bé, molt bé, gràcies, Eusebio. Gràcies. Maria, añadir algo más. Pues, yo Mm, recomiendo que esta noche cuando vean la televisión los sí. españoles, bueno, toda la gente, que pongan Valle, sí. un poquito de atención en esto que han hecho aquí, porque es muy importante mm. para la salud y es que quiere tener una vida y vivir, que no mm. se quiere morir, que ponga atención. En esto, yo pienso que nadie se quiere morir, comida, pero... A bueno. comer sana, Ajá. a caminar mucho como yo lo hago, muy porque bien. yo ando también a la montaña, que voy sí, sí. allá arriba. Ajá. Yo siempre ando mucho, muy mucho bien, me encuentro. Bien. Si no, yo estaría ya enferma en una cama. ¿eh? Pues nada, a caminar, montaña a para caminar arriba. María, paso a esto, A mirar el esto. A eh? uh, María le puedes un No, no, el sé, igual yo tengo mucha voz, no me hace falta. Bueno, cuatro días. A veure, la Carme té una pregunta, em sembla, Mira. aviam, Carme, si arriba el... No, a la Carmen, a la Carmen. Per la Carmen. Vinga, per la Carmen, vinga. Carmen, acosta el micro. Vale, quina pregunta té? M'acosto el no micro així, així, va sí, bé? bé. És el que agafava jo sempre, perquè he fet d'aquí d'autocars. Vale. vostè parlant d'autocars, quin dubte tenia? Jo tenia el dubte de saber, saber, i això que ha fet aquest senyor, ho vaig fer una vegada jo, perquè m'he trobat amb morts um, trencar-se cames, i uh -huh. he estat 40 anys de guia. Sí. Em dic Carme, sóc de Terrassa. I m'he trobat en molts casos. I la pregunta quina seria? Què faríem? la, la pregunta és, jo, això que ha fet aquest senyor sí. amb les dues mans, jo també ho vaig intentar i llavors, boca a boca. Sí. Mentre li deia al xòfer que avisés de seguida. Uh -huh. D'avisés, perquè és clar jo estava amb la feina d'aquest senyor. Clar, clar. I em va avisar els Mossos d'Esquadra. Molt bé. Però va venir de seguida l'ambulància. Eh? Clar. Aquí la, la, la Carme, Lluís, va actuar com s'ha d'actuar? Sí, amb el que ella sabia, sí. sí. Ah, L'important és, ja ho hem dit, aturar l'activitat, per l'autocar, en aquest cas, Això i... m'interessa també perquè vaig molt d'excursió i vaig amb gent sí, gran. Sí, sí, sí. sí. Perquè pogués fer una cosa més. Jo... Ah, L'interessant sí, és que tothom un... estigui... Quan sí, sí, més sí. gent formada hi hagi, millor. Eh? I si el personal que va amb l'autocar o els guies que porten aquestes persones grans mm -hmm. estan entrenades, doncs millor clar. que millor. Sí. clar. Val? Aturar l'activitat, alertar el 112 i seguir les indicacions que ells ens donen. Mm. Això és ah. el primer. Això és el primordial. Sí, si ells ens diuen saps fer compressions al mig del pit? Doncs sí que en sé, doncs les fas. Mm. Val? No, no en sé, de... no m'atreveixo. No Algú hi haurà de... allà que ho faci. No li vaig aixecar el coll. No patiu. Ja heu vist que el, el personal no entrenat, ara ja tenim uns protocols molt establerts, ja sabem el que passa mm. en el primer, en el primer sí, moment. Sí, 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 sí. Sabem que al principi l'aportació d'oxigen, el famós boca a boca no és important en els primers moments, clar. per això a la gent el que importa són les compressions toràstiques, que el cor es mogui, que la sang, clar. hi ha Pategui. molt oxigen a la sang i en els teixits, i l'important és que aquella sang vagi al cervell. Aquí per tant, l'important és comprimir, donar cops al mig del pit, 112 dona la indicació, dona cops al Fes mig això, del pit com clar, has vist fer les pel·lícules. Ja fem el seguiment. Aquí l'important també, abans de la primera part estàvem dient, el tema de, de, de la formació. Aquí, Albert, és important la formació a nivell d'empreses, a nivell dels de propis treballadors de de l'Ajuntament. Uh -huh. Però anem a, parlar de, anem a de fets, de dades, durant tot aquest temps. Quants casos han hagut? Com ha funcionat? Com, com ha estat? Uh -huh. o sí sigui que han estat quatre casos. En aquests do, dos anys de funcionament, sí. pràcticament, uh, s'ha fet servir de cirurador, vol dir que s'ha tret okay. del lloc o ha arribat la policia, uh -huh. l'ha posat a terra, ha posat el, ha embratat el botó i ha posat els pagats... En, um, en quatre ocasions s'han fet servir. Eh? Tres en cas de policia, per tant han sigut intervencions en àmbit de la via pública al carrer, eh, i un a l'estadi olímpic. Això no va ser no fa massa, un no no partit de futbol, no un no aficionat del Palamós. Exacte. Amb èxit, no? Amb els tres casos primers, eh, en un cas hi havia una patologia molt greu, no era un cas que, que pogués fer-s'hi res, eh, amb els altres dos no estava indicada la, la descàrrega elèctrica, per entendre'ns. En per, cas... Perdona, Albert, que t'interrompi. Sí. Amb el mitjà, no tinc contraindicacions, O sigui, si no tenim una aturada i ens oposen, tampoc passa res. No, no, no. no. Clar, que, això és que cosa... quedi dius, són ara aparells... que no m'ho posin, que no tingui. No, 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 són aparells que són molt segurs i només eh, indicaran que s'ha de fer una descàrrega en les situacions en què clarament estigui mm -hmm. indicada. Vale. no? Perdona, Albert, segueix. Sí, i, el, I el, el quart cas, no, fa, fa uns tres mesos sí. escassos, eh, el desfibrador va, de l'estat olímpic va salvar una vida, no? un aficionat clar. de, que estava en el, en el, en, el, en el camp de futbol. No? Clar. Per tant, clar, ho deies tu abans, no? un sol cas és... Clar. Hola clar, clar, bé. clar. Aquí, com, com, com a doctor, eh, suposo que veure aquests casos i que, que donen, donen èxit, ostres, deu molt, no? Sí, no, no, jo crec que és una cosa que, que a tots ens, ens dona molta satisfacció, no? i sobretot si, a més a més, a part de la professió, ens dediquem a tot el tema de la, de la formació a, a altres persones perquè puguin actuar en aquestes situacions, Correcte, doncs clar. veure que... En, han, han tingut molt d'èxit, doncs, eh, doncs és una satisfacció. Que... Satisfacció, Lluís, tu també suposo a l'hora de fer aquests cursos de formació, sí. a veure la gent, no? què, què diu la gent, què, què, pensa? El que dèiem abans, que els nervis hi són, al principi no pots dir ah, ho tinc tot controlat, no? Sí, però, però, a l'hora de fer els cursos què? Com però, ho viuen? Un, un cop has fet la formació i veuen que no és, eh, no és molt complicat, no que és. és una tècnica que es pot aprendre perfectament, el, el curs s'ensenya en 6 hores, en 6 hores es pot ensenyar perfectament, tots aquests continguts i utilitzar el desfibrilador, Clar, la gent veu que no és tan complicat i i perden aquesta aquesta por. Mm, sí, sí. Més tenim aquests aquests reciclatges que en, hi ha un decret que ens marca quan hi han de seri, ah, sí. va? I després els cursos que fem a la població en general, que són de més petit format, el que hem de fer fins que arriben aquests professionals, estem parlant d'una formació amb dues hores es pot ensenyar perfectament Clar. el que han de fer ells, eh? Que ara és el que estem jo, jo crec que la formació dona seguretat a... a tu per donar seguretat, Manel. A, l'hora d'actuar. Perquè tu, d'inici, a tu què et van dir? Escolta, Manel, que tenim que fer un curs de formació d'això. Bueno, eh... bueno, un projecte, no?, de, sí. Em van proposar ser instructor sí. per formar la plantilla, bàsicament. Després formem amb, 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 altres voluntaris d'aquí sí. Terrassa, que sí. també estan, uh -huh. estan fent de formadors. Sí, sí. I, I el que et dona és seguretat, penso jo, perquè la, el no saber què fer et crea molta, molta por. Molta oh, por. Clar. Llavors, fer el curs i, i saber el que has de fer... Home, jo t'hi que... veus amb una tranquil·litat brutal aquí, eh? un professional bueno, brutal. clar, clar, clar. clar home, com, com ets, no? Com ets? També, Albert, cal dir doncs, que a Garbia, també els professionals de Garbia, també s'ha estat sí. donant formació. Sí, a, a, el que apuntava el Lluís ara és que la, és a dir, el, el començar a desplegar el projecte, sí. vam començar com he dit abans, en llocs on era obligatori, vam ampliar, policia, i ara anem obrint una altra fase del projecte. Que... On estem ara i cap on anem? Ara anem cap a... pensem que el, el que és realment important és que tant més gent pugui fer aquesta formació simple d'una hora i mitja a dues hores a eh, població general, més probabilitats tindrem de fer intervencions que siguin... Eh, eficaces, no? I per tant, ara anem amb aquesta amb aquesta línia. Comencem a fer uh, alguna programació de formacions amb amb, amb centres cívics obertes. Uh, i també aprofito per dir que qualsevol entitat, associació que tingui interès en fer alguna formació en aquest àmbit, que es Hem posi en contacte amb el Servei de Salut i Comunitat, que també en no l'ajuntament i preguntim al Servei sí. de de Salut i valorarem la la possibilitat de fer Uh, cursos d'això in situ, és a dir, volem ah. que sigui el més fàcil possible. Diríem que aquesta és la, la, la línia, que, la línia que, que cal seguir ara en aquests moments. Uh. Uh, també, clar, anem a parlar uh. de l'aparell, perquè l'aparell no té vida, però pot salvar moltes vides. Uh, quin és el manteniment? Com funciona el manteniment d'aquest aparell? Uh. El manteniment d'aquests aparells, en principi, és un manteniment bastant uh, senzill, bastant simple. Uh. Uh. Hem de dir que Eh, Instalar un aparell comporta una sèrie de, de responsabilitats i d'obligacions. Eh? Quines eh, serien deia, aquestes? La, com els que explicava sí. al començament, la instal·lació va acompanyada d'una formació, una formació que, no, que ha de ser enreglada, de ser acreditada, ha de complir uns requisits, l'has de fer cada X temps, has de garantir que mentre aquell equipament està en funcionament hi ha algú que està, que està format, i després també has de tenir un manteniment, que el que deies, ah. manteniment els serveis tècnics són els que fan la, la, el manteniment, però són, són simples. Aquests que tenim aquí a Terrassa, per exemple, mm. estem parlant de d'unes bateries que duren entre 4 i 5 anys. Són de litig, no? Sí, sí. sí. Són, són, de llarguíssima durada. Però la, el mateix aparell ja té un sistema de xequeig intern. Si hi ha algun problema, t'avisa amb una llum. T'avisa, no, Lluís? Tu sí, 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 sí. Com... una llumeta, es falleix la bateria, que és l'únic sí. problema. L'únic problema que poden tenir aquests aparells la és la que bateria. no tinguin bateria, que s'acabi no. la bateria. I és el que Vull... ens hem trobat avui, que he vingut amb l'aparell <laughs> sí. i havíeu fet un curs al matí. <laughs> Clar, com que l'hem fet servir de matí i li faltava bateria, doncs hem tingut una poca sí. estona carregant. Doncs... <laughs> però aquest és un aparell diferent. <laughs> sí, però aquest, aquest, aquest és aparell és d'entrenament. Eh? Ah, vale. Els aparells que hi ha instal·lats no, es carreguen. Eh? Porten no una bateria, si per algun cas s'encén la llumeta vermella, doncs s'ha trucar al servei tècnic, ens reposen a l'equip i ja està. I que no és un equipament que no dona cap problema. Mm -hmm. no? Ara anem a fer un, una petita pausa perquè nosaltres sempre a la nit dels tenim un espai perquè sempre fomentem l'envelliment actiu l'oci i la cultura. I Anem mm -hmm. a veure aviam aquesta setmana cap on anem. Aquesta setmana us recomanem que aneu al museu el Museu de la Ciència i la Tècnica d'aquí Terrassa Catalunya posada al funcionament de la maqueta ferroviària amb motiu del Dia Internacional del modelisme ferroviari. Sí, doncs podeu anar el 6 de desembre i membres del Club Ferroviari Terrassa us ensenyarà la maqueta com funciona. I a part, evidentment, portes obertes amb aquestes exposicions i dinaran, podem trobar tot tipus d'objectes. El tenim aquí a Terrassa, moltes vegades no valorem el que tenim. Portes obertes i podreu veure com funciona aquest museu. Ara la la pregunta Albert, el museu té un aparell d'aquests que estem parlant? Doncs no t'ho sabria contestar ara per sí. la senzilla raó de que el museu no és un equipament municipal, clar, és clar, de la Generalitat de Catalunya. De la Generalitat. Per tant, eh hauria de tenir, segur que el té. Segur que, perquè sí, sí, segur que sí. Clar, segur que el té, molt bé. Eh, uh, abans estem dient de, de les línies a seguir, esperem que més endavant puguem tenir més aparells a diferents llocs però sobretot, com dèiem a Lluís, en formació. En formació. Perquè podem tenir molts aparells, si no estem formats, l'aparell no funciona. Aquest any a Castanya, Terrassa, 749 persones han estat formades amb suport vital bàsic. Quantes 749 persones. Mm -hmm. Són moltes. Són moltes. Eh? Són les formacions que hem fet a Creu Roja i les que hem fet amb l'Ajuntament i el Consorci. Molt bé. Ja uh, un dubte. Vosaltres, com veieu el tema de la mobilitat a Terrassa? tenim un bon transport públic, funcionem bé, estem contents, oh. anar pel carrer... Bueno, la policia urbana, com, com ho veus, això, Manel? Jo, fantàstic, molt bé, molt bé. Tu és molt fantàstic, no? Ho ha no, canviat, no? això ha canviat, eh? Ha canviat. Uh, al fons, com ho veus tu, que bé. vas circulant bé? Utilitza el transport públic? Uh, no, dins de Terrassa no, perquè no visc directament a Terrassa, no però, a però, però, però bueno, sí que passejo alguna vegada per Terrassa. Lluís, però... Jo tampoc, visc a Terrassa, però utilitzo els ferrocarrils a les noves parades que han fet. Noves dit, parades, tant, noves van... parades bé, no? Sí. T'has conegut sí, les sí, tres sí, noves sí, parades? Sí, sí, sí. A més, em van molt bé per les mobilitats que jo tinc a Terrassa. Clar, és com el metro del Vallès. Sí. Va. Albert. Jo trencaré l'alt d'això. Jo soc de Terrassa, visc a Terrassa, eh, treballo al Servei de Salut i Comunitat i, i sóc molt crític. Crec que el, el model de mobilitat que tenim a la ciutat s'ha de canviar. Sí, s'ha de, de canviar. canviar. Eh? Què sí, millor De fet, de fet eh, des del Servei de Salut eh, estem... Tam, eh, Mm, treballant perquè fomentem molt més... Deixar el cotxe. Deixar, deixar el, el cotxe. cotxe Tenim eh? un greu problema a la ciutat amb l'ús de, del vehicle privat, tant pel que es vol dir de, de contaminació com perquè eh, diríem que és una, una acció que és eh, contradictòria amb el que, el que, que ens deia abans. No? En s'ha de caminar i s'ha de moure. Caminar. La majoria de desplaçaments que fem, mm -hmm. les persones que, que estem més o menys sanes a la i no tenim problemes importants de mobilitat, la majoria, el 95% de desplaçaments que s'estan fent en cotxe sí. es poden fer a peu. Guanyarem salut per dues bandes. No tindrem tants fums i farem una vida activa. Clar. I, per tant, no, no... La crítica és el model que tenim. Eh, Canviar una mica societat. el model i el pensament. També una mica el pensament. I, clar, ara no, et deu no. a pensar, i perquè el Jordi ens ha sí. preguntat clar. això, clar. Clar. Sí. Pues senzillament perquè la setmana que ve parlem Però, de mobilitat sí, sí. i transport de Terrassa, no. transport públic en el peu, amb bicicleta i fomentar això, que que entre tots tinguem una societat menys contaminada, més justa i sobretot molt més sana. Ens veiem en un altre programa de la Nit dels Sabis. Gràcies. La salut és el principal inici de la felicitat.